La prostitució es va despenalitzar l'any 1995 a l'estat espanyol. Amb la modificació del Codi Penal va deixar de ser un delicte exercir-la, però no es va desenvolupar cap normativa. Això ha provocat que al voltant d'aquesta activitat hi hagi un buit legal. Ni els polítics ni la societat en general es posen d'acord en la manera d'abordar el tema. Hi ha un polèmic debat entre si la prostitució s'ha de prohibir o s'ha de regular. Avui, a l'Espai l'entrevista del 324, volem abordar aquest debat des del punt de vista de les persones que exerceixen lliurement la prostitució, i subratllo la paraula lliurement perquè no s'inclou totes aquelles persones que es veuen forçades a exercir qualsevol cosa en contra de la seva voluntat. Per fer-ho ens acompanya una prostituta, Paula Vip, que junt amb altres companyes s'han unit per normalitzar el seu ofici des de l'àmbit legal, laboral i social. Hola, benvinguda, Paula. Hola, Laura, què tal? Paula, què creieu? Que la prostitució s'ha de regular o s'ha de prohibir? La prostitució es pot prohibir, sens dubte es pot prohibir, però això no farà que deixi d'exercir-se. Aleshores, penso que hi hauria que ser una mica valent per part de les institucions, tenir una sèria voluntat de voler tirar endavant, de fer les coses ben fetes, i ja seria hora que es normalitzés una professió que ara mateix té a moltíssima gent, tant homes com dones, amb una situació de desempar legal molt important i molt greu. De fet, vostè està aquí com a prostituta que exerceix aquesta professió lliurement, però creu que vostè representa el màxim tant per cent de persones que fan aquesta professió? És a dir, que hi ha... És per diferenciar-ho de les persones que ho fan en contra de la seva voluntat, que normalment es barregen aquests dos temes. Es barregen i és una llàstima perquè llavors es criminalitza tot un treball, tot un col·lectiu de treballadors, i és absolutament injust. Per una part és injust per la persona que està tractada, que està en situació de tracte, i és tremendament injust, i sempre quan es parla de tracte es té una certa tendència a parlar simplement de prostitució. Hi ha tracte en molts altres àmbits, bé sigui en el camp, bé sigui a la construcció, en tallers, en fàbriques, en el servei domèstic, però sembla que sempre que parlem de tracte anem sempre cap al voltant de la prostitució. I ni elles són prostitutes perquè són tractades i obligades a treballar en alguna cosa que potser no haguessin escollit d'una manera lliure, dona igual si és dintre d'una casa netejant o bé exercint la prostitució. Ni per nosaltres, que som prostitutes i treballem d'una manera lliure i independent, que se'ns col·loqui dintre sempre d'aquesta situació de tracte. Tant per unes com per altres és absolutament injust, i ja és hora que es comenci a definir el que és el treball lliure, l'exercici lliure d'una professió del que és clarament un delicte. El fet que hi hagi aquest buit legal, de quina manera us afecta concretament? Doncs mira, per exemple, nosaltres, la persona que no vol estar de manera independent, que prefereix estar en un pis, que prefereix estar en un club, es troba que si vol tenir una seguretat social té que estar obligatòriament donada d'alta a la seguretat social. Nosaltres, lògicament, pensem que si un treballador està treballant per un empresari, el lògic és que estigui en el règim general de la Seguretat Social com a assalariat. Aquesta seria una de les principals reivindicacions. Les persones que fan aquesta feina han d'estar obligatòriament com a autònomes. Exactament. Com a autònomes. Si volen tenir un petit percentatge del que podrien percebre quan es queden embarassades, quan tenen una baixa laboral, per nassos han d'estar donades d'alta com a autònomes. Quan treballen per un tercer. Efectivament. Cosa clarament, una altra vegada, molt injusta. Llavors, vosaltres voldríeu que això es normalitzés en el sentit que se'ls pogués contratar dins de l'àmbit general de la Seguretat Social? Lògicament. Sí. Com a qualsevol altre treballador. Tampoc no demanem res fora del que creiem que realment ens pertoca com a qualsevol altre treballador en qualsevol sector del treball. Ni més ni menys. De fet, no és tan sols un problema d'aquí, de Catalunya, ni d'Espanya tan sols, perquè a nivell europeu, a part del model holandès, que està regulat de manera diferent, la resta de països o bé està prohibit o bé tampoc no hi ha regulació. El model holandès, que és aquest que es va aprovar l'any 1999, seria el que vosaltres aspiraríeu a aconseguir aquí a... Jo crec que ja ens podríem donar per contents i satisfets si poguéssim aconseguir
el model holandès. Lògicament jo crec que hi hauria que adaptar-lo a les necessitats, no és el mateix lògicament el clima que hi ha a Holanda que el clima que hi ha a Espanya, aquí gaudim d'unes temperatures molt agradables per la gent que està acostumada i vol seguir treballant al carrer, perquè sempre diem, les noies que treballen al carrer ho fan forçades, no és cert. Treballen al carrer perquè els agrada treballar al carrer i això hi ha que dir-ho. Podrien estar treballant en qualsevol lloc, però volen ser al carrer. Doncs el lògic seria que es pogués pactar uns horaris, uns llocs, uns espais perquè aquestes persones puguin treballar i perquè els seus clients hi puguin accedir d'una manera segura i lliure. Ara que parlàvem del model holandès, potser expliquem-lo a l'audiència. El model holandès aboga per donar un carnet a les persones que de manera voluntària exerceixen aquesta feina. Paguen impostos. Paguen impostos, estan dins del sistema completament legal, amb la diferència que si es queden a l'atur no és l'Estat qui els hi busca feina, perquè es considera que no és una feina... Que es pugui recomanar, no? Que es pugui recomanar, no sé exactament com ho diuen, però... I això és per allunyar les màfies, no? Les màfies i el proxenetisme... Està clar. Contra les màfies i el proxenetisme hi ha que lluitar des del primer moment. I amb això nosaltres hi estem completament a favor. També et diré que nosaltres estem treballant, i el nostre projecte treballa molt encarat amb això, en què creiem que s'ha de canviar la llei de proxenetisme a Espanya. Creiem que realment la persona que vulgui treballar per un empresari té dret a fer-ho. I aquesta persona no se la pot considerar un proxeneta, se l'ha de considerar un empresari més. Per què? Doncs perquè, tornem una altra vegada, no tothom està capacitat per portar-se ell mateix la publicitat, per gestionar-se la seva vida com a professional. Moltes persones són autònomes, són empresàries i tiben estupendament, i unes altres persones no en saben, no tenen els coneixements, no tenen el temps o simplement no saben fer-ho o no els hi ve de gust, volen una altra cosa, volen treballar per un empresari. Crec que la llei del proxenetisme a Espanya caldria retocar-la i, des de luego, ja que retocar-la sempre comptant amb els professionals del sexe de pagament, nosaltres. Que aquesta és una altra, no? Que quan es parla de prostitució és difícil veure prostitutes en els fòrums, en els àmbits, discutint, parlant de la vostra professió. Bé, d'aquí va néixer un projecte que ara, fa uns dies, la setmana anterior, va fer un any, que es diu guiageisha.com, i és un fòrum de sexe de pagament, però a diferència de tots els altres fòrums, el que realment el significa dintre del sector, és que és un lloc pensat i creat per als professionals, no pels clients. Bàsicament aquí qui és l'estrella és el professional del sexe de pagament. És un punt de reunió en el que realment es poden trobar professionals i es poden comunicar, perquè clar, aquesta feina porta molta soledat. Això que sempre se'n parla de l'estigma de la prostitució, que no és més que la vergonya que tu sents, que tens aquella com necessitat de voler amagar el que estàs fent. Això acaba convertint-se en aquest famós estigma, que no és més que això, la vergonya que la societat et diu que has de sentir per la feina que estàs fent. Doncs bé, això comporta un altre factor molt important, que és la soledat. Llavors, jo que l'he viscut en el seu moment, sé el que és patir-la, i em va semblar molt important crear un fòrum on realment el professional del sexe de pagament tingui un espai per poder xerrar amb d'altres professionals, per poder tenir un contacte directe amb altres clients, per consultar dubtes, per el que ell vulgui o ella vulgui. Està obert a tot tipus de professional del sexe de pagament. En el seu cas particular em diu que vostè l'ha patit, per tant vostè al començament se n'amagava de la professió que feia. I tant. Què la fa decidir a donar la cara? Mira, jo crec que el més dur, i ho he escrit moltes vegades, jo crec que el més dur realment ha estat haver de mentir a la teva gent, a la teva família, als membres de la teva família, mentir als teus amics més estimats, mentir-li al teu fill, mirar-li a la cara, mirar els ulls d'algú que estimes i mentir-li, perquè te'n vas a guanyar el pa, que no estàs fent res dolent, que no estàs delinquint. Això és molt tremendo, és molt dur.
I va arribar un moment en el que vaig dir, mira, que sigui el que Déu vulgui, jo ho explico. I el que Déu vulgui, què ha sigut? Com ho ha acceptat? Fantàstic. Ha estat una reacció que ni me l'hagués pogut imaginar en el millor dels meus somnis. Diria que la pregunta estrella, des del primer membre de la meva família fins l'última amiga, ha estat: però tu estàs bé? Escolta, si tu estàs bé, això és lo important. Treballes amb això, tu estàs bé? Perfecte. Cap problema. Aquesta ha estat la pregunta estrella i n'estic molt i molt i molt orgullosa d'això. Molt. La reacció de tot el meu entorn ha estat fantàstica. No obstant, a mi el que m'ha cridat una mica l'atenció, que vostè no té cap inconvenient en venir aquí, explicar-nos el seu punt de vista, i no tan sols el seu, perquè junt amb unes companyes, que també són prostitutes, estan creant una associació per normalitzar la professió, però el nom, en canvi, el nom sí que deixa l'artístic, Paula Vip. Clar, si fiquem el meu nom, jo ara et dic, soc Pepita Pérez, i la gent vol saber, vol conèixer més coses, doncs els hi sortirà Pepita Pérez en el buscador de Google i no trobaran res. Per què Paula Vip? Doncs perquè de Paula Vip fins al primer dia de la meva trajectòria, ja fa una miqueta més de 5 anys, fins al dia d'avui, està tot. Qui vulgui saber, des de consells per a Calguels, des del que vulgui saber com funciona el foro, com funciona el blog, totes les entrades que hi ha al blog sobre el món de la prostitució des de fa 3 anys que el vam obrir. Doncs tot això realment està molt vinculat al nom de Paula Vip. Jo et dic, em presentes Pepita Pérez, i la gent... Pepita Pérez, ¿quién es? Perdó, les Pepitas Pérez. Ara col·lapsarem el buscador de Google, però realment és una mica així, perquè realment per qui em trobaran, com sabran de moure, és el nom de Paula Vip. Entesos. Llavors, vostè, quan li he dit que existeixen aquestes associacions, evidentment que n'hi ha més d'una, d'associacions d'ajuda, d'orientació cap al món de la prostitució, hi ha inclús associacions que aboguen per la prohibició de la prostitució, però és difícil que vosaltres... O sigui, parlen en nom de vosaltres sempre, o no? Sempre. Sempre. Però no se senten mai amb nosaltres a parlar. Mai hi ha hagut un entente, un acord, una reunió entre professionals del sexe de pagament i abolicionistes. No per nosaltres, que estem encantades. Des d'aquí, vull dir, quan vulgueu, encantades de la vida, però són elles les que no volen. Perquè els seus arguments són molt fàcils de desmuntar. Sí? Molt. Quins arguments... Com els desmuntaries, els seus arguments? Diuen que som dones maltractades. Sí. Jo sento molt de respecte per les dones maltractades i, al igual que em passa amb les persones que estan en situació de tracte, no m'atreviria a dir, francament, amb el cor a la mà, que les treballadores sexuals són dones maltractades. Diuen que els nostres clients són prostituïdors. Els nostres clients formen part de la nostra societat. Pot ser des del director de la seva agència bancària, de la meva, pot ser el quiosquer de la cantonada, pot ser un executiu, pot ser un advocat. No són persones alienes, al igual que nosaltres no som alienes a aquesta societat, ni a l'espanyola ni a la catalana. Aleshores, ja que tenim molt clar que no poden parlar de nosaltres sense nosaltres. És inconcebible. Al igual que no es podria regular el sector automobilístic sense que hi hagués una representació dels treballadors. Seria impensable, seria il·legal fins i tot. Però ells es creuen amb tot el dret a poder parlar de nosaltres, sobre nosaltres, de la nostra feina, del que sentim, del que pensem, sense haver mantingut mai una conversa en cap de nosaltres. Inconcebible. I pel que fa a la regulació o no, sí que hi va haver el 2006 un avantprojecte de llei tirat endavant per la consellera Tura, que era un intent de regular, i ara el conseller Puig, també quan va prendre possessió, ha dit que és un tema que vol portar al Parlament ara de cara a la tardor. Com veieu aquests intents que hi ha de regularitzar-ho o de parlar sobre el tema, situar-ho sobre la taula, si més no? Mira, quan es van guanyar les eleccions Convergència i Unió,
el primer que va contestar el conseller Felip Puig va ser que ell estava per la regularització. Només uns dies després ens sorprèn amb aquesta caça de bruixes, perquè no deixa de ser una caça de bruixes, de les carreteres, no? De que volem multar a les noies fins a 3.000 euros per ser en una carretera o per ser en un carrer. Per què? Perquè diu que distreuen els conductors i causen accidents. A mi m'agradaria molt, perquè suposo que això ho han estudiat durant 2, 3, 4 anys per poder fer una estadística, m'agradaria molt veure aquests números, m'agradaria veure aquests estudis i m'agradaria veure aquestes estadístiques. Perquè el que no es pot, una vegada més, és parlar, donar coses com a fetes, com a certes, i no ensenyar mai un projecte, un estudi amb números. Jo soc de números, a mi els números m'agraden molt, i les coses es determinen per números i estadístiques. Molt bé, diu que aquestes noies que estan a la carretera provoquen una mà d'accidents. Jo vull veure'ls. I vull veure si aquesta mà d'accidents que provoquen aquestes noies que són a la carretera, aquestes companyes que treballen a la carretera, m'agradaria veure les estadístiques que hi ha sobre les paradetes que es munten a l'estiu amb préssecs, amb síndries, a la tardor amb bolets, i veure si distreuen o no distreuen els conductors, si es paren o no es paren a comprar, i quants accidents provoquen. M'agradaria molt saber-ho, perquè veig el conseller amb una línia una mica dura, una mica massa dura, realment amb unes persones que estan exercint una professió, que estan treballant. Vostè creu que el perfil de les persones que estan a la carretera que exerceixen la prostitució ho fan de manera lliure? La gran majoria sí. La gran majoria sí. I les que no, per favor, que es persegueixi. Que per això tenim el Ministeri de l'Interior, per això tenim la Conselleria d'Interior i per això tenim les forces i cossos de seguretat. Que es persegueixi. És el que demanem. No volem tenir persones tractades dintre del món de la prostitució. Volem que la prostitució sigui una elecció pròpia i dintre de lo possible que sigui independent. Però la que no vulgui ser independent té que tenir dret a poder treballar per una tercera persona. Però el que fem és sempre anar a buscar a la prostituta per multar-la. A mi em semblarà molt bé que en el moment que es multi a la primera prostituta amb 300, 500, 800, 2.000 o fins a aquests 3.000 euros de multa, m'agradaria saber si algú dintre de la conselleria s'ha preguntat com aquestes noies pagaran aquestes multes. Bueno, però també s'està parlant de multar els clients, no? Ah, aquesta n'és una altra. Aquesta n'és una altra. Com ho valoreu Els clients no sé com es guanyaran, com faran per pagar la seva multa. No ho sé. En aquest moment és el que menys me preocupa. Em preocupa com hauran de fer les professionals per pagar aquestes multes. Treballar més, exercir més, treballar més hores, no passar llavors a ser la conselleria el proxeneta d'aquestes noies? No les està obligant a treballar més hores? Estem ja a la part final de l'entrevista i en el seu blog també té uns consells que també tenen ajuda de la policia, no? Tenen ja una unitat on les ajuden molt. Sí, afortunadament vam arribar a un acord amb la intendenta de l'Eixample, la Rocío Rubio, i ens ha ofert un canal, un correu, un número de telèfon perquè qualsevol professional del sexe de pagament, si és agredida, si és violentada, fins i tot si es troba en una situació de que un client no vol pagar, que és una estafa, es pugui denunciar sense que tingui que patir la vergonya de dir soc prostituta i potser me miren malament o no em volen acceptar la denúncia, que és el que parlàvem abans d'aquesta noia a Lleida. I això està funcionant també? Està funcionant. O sigui que hi ha coses que funcionen, coses que no funcionen, coses que s'han... Tot és voluntat. Jo crec que el més important és la voluntat de voler-ho fer, de voler tirar les coses endavant i de voler resoldre un tema tan important i que afecta a tanta gent com és el sexe de pagament. Doncs tant de bo trobeu aquesta voluntat de voler regularitzar la vostra situació o si més no, que pugueu fer la vostra feina en pau i tranquil·litat. I t'agraïm moltíssim que hagis volgut venir aquí a l'entrevista al 324, ser valenta, donar la cara i explicar-nos totes aquestes coses. Gràcies, Paula. Ha valgut molt la pena. Moltíssimes gràcies. Gràcies.